Oriol. Oriol. Oriol, va al llit. No tornaràs a sopar pizza. Que després et fa tenir mals sons. Nina, no t'oblidis d'agafar la bata. On són les fotos del casament de l'Arlet? Si l'Arlet i la Dani al final no es van casar. Ja ho sé, però vull veure les fotos que li vaig fer abans. Són al moble del menjador. Per què les vols? Per un treball. Oriol, veus el meu mòbil? Tens un missatge, mama. Porta-me'l, sisplau. Ets una filla de puta i una porca. M'has robat el nòvio. Dóna mal. Algú que s'ha equivocat. Hola. Hola. Hola, som les últimes. Sí. Suposo, perquè la Paula no crec que vingui. Sí? Ah, hola, Dani. No, no, tranquil·la, no em molestes. Sí, sí, la cafetera, sí, ja ho sé, és més complicada del que sembla. Ara vinc. No, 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 de veritat, que estava a punt de sortir. Vinga, fins ara. Adéu. He vist que l'Héctor l'ha posat en un altre grup. Això és perquè no vol trobar-se amb nosaltres. Com que l'altre dia li vas trencar el cor. Jo? Però si a l'Héctor li agrades tu. Què va? Ara que no és el nostre monitor, segur que et truca. A mi? Però no li vas dir que a mi m'agraden les noies? Sí. I la Dani com està? No ho sé. La podries trucar, no? Segur que ho està passant molt malament. A més, és molt bona tia. Jo no puc entendre com l'has pogut deixar d'estimar així d'un dia per l'altre. Ai, Cruz, jo no l'he deixat d'estimar. Les coses quan s'acaben, s'acaben. I no es pot enxampar amb un altre. Tu voleu que fes? Jo què sé, jo m'ofegava. Almenys he intentat ser sincera. Sí, sincera sí, però si la Dani no t'hagués enxampat, tu hauries continuat amb la dona a casa i la mana fora. Va, noies, prou. D'aquí, qui més, qui menys. Sí, podeu parar, sisplau. És la meva vida. I algun cop us he criticat a vosaltres? Oi que no? Doncs deixeu-me en pau. Veus, quan et passi això, colles aquesta vàlvula. Em sap greu haver-te fet venir. Em sento tan patata. Que no, dona, que no passa res. A més, em convenia sortir de casa, que m'estava fent mal rotllo. Ja, és horrible això de viure una casa que has compartit amb algú i que ja no hi és. Quan penso en l'Arlet ho deu estar passant fatal. Però deixa de patir per l'Arlet, que pitjor és haver de marxar de casa amb les maletes. Les maletes? Què més voldria? Fa una setmana que porto la mateixa camisa. Vés a buscar les teves coses, que no mereixes mal viure. No, no, sí, si no me'l visc. Si estic molt bé a casa del col·lega del meu amic. Segur que estàs bé? Home, bé, bé, no ho estic. Trobo a faltar el tortugo. T'entenc. Saps què faràs? Ara mateix truques a l'Arlet i li dius que passaràs per casa a buscar les teves coses. Ara? Sí. Vinga, té. He trobat que estava una mica malament. M'ha dit que no sigui aquí quan vingui a buscar les seves coses. Normal, no? No sé. Ai, m'agradaria fer-hi alguna cosa. És que no pots fer-hi res amb el temps. Intentar ser amigues. I nosaltres què som? Amigues? Si només amiga. M'encantaria quedar-me amb tu. Però és que haig de marxar. Haig de preparar una coreografia. Ei, vols que ens veiem aquesta nit? A on? No sé. Però em podries portar un d'aquests bars d'ambient? I per què has de venir amb mi? Escolta'm això. Que no tens amigues? Sí que en tinc.
Escolta, pots anar-hi sola, que no se't menjarà ningú. Sola? Ai, no, em fa no sé què. Mira, t'apunto uns llocs. Però el tu sabes és el millor. Ja aniré quan em puguis acompanyar. Arlet, jo prometo que t'acompanyaré un dia. Però no podem anar a agafar lletres de la mà tot arreu. On t'has ficat? Hola, Dani. Havíem quedat que no vindries. Ja, però volia veure't. Per què? No sé, per veure't. Per dir-te hola, per saber com et va la vida. Ja, però jo no et vull veure i ja t'ho vaig dir. Dani, podríem ser amigues, no? No. Potser d'aquí un temps. No, Arlet, no podem ser amigues. Això no és cap pel·li de hi-hi, ha-ha. No, no et moguis. Ai, quina gràcia, tu. Com t'has ficat? Es passa tot el dia donant voltes. Me n'emporto, el teu va faltar. Els cactus no me'ls puc endur avui. No els reguis massa. Espera, t'ajudo. No. Dani. Adéu. A casa? Sí. Ho hauria d'haver fet fa temps. Va, t'ajudo. Tens una carta pel Marc? No l'obres? Tu no has vingut a netejar, no? Tu vols que t'expliqui coses de la Dani? Doncs mira, sí. Com la veus? T'ha parlat de mi? Sí. I diu que no vol parlar de tu. Ja, no vol parlar de mi ni amb mi. I què volies? Que se n'anés a prendre copes amb tu? No es pot tenir tot, Arlet. Ai, m'ho dius tu. Sí, t'ho dic jo. Que ho he après amb el temps. Vaig al lavabo. Jo crec aquesta carta d'una puta vegada que m'estàs fent posar nerviosa. El Marc, que va enviar la meva novel·la a un editorial. I els interessa. Que fort! O més ben dit, els interessava fa un any. Dani, deixa... Ai, perdona. És el meu diari. No ho sabia. Creia que era una novel·la que estava escrivint. Bé, en tot cas, no tenia cap dret a ficar-hi el nas. Perdona, eh? És igual, no passa res. No, sí que passa. És que no sé on tinc el cap. Prenem alguna cosa per fer les paus? No, no puc. No puc beure. Sóc alcohòlica i estic fent teràpia. Suposo que l'Arlet te'n deu haver dit alguna cosa. No amb aquestes paraules. No paro de ficar la pota, quin dia porto, eh? És igual, tranquil·la. Mira, et vull demanar un favor. Si algun dia em veus veure, em fots una hòstia. Sí, home, jo, ets la meva capi, jo no podria.
És igual, tens el meu permís. I si no ho fas, et despatxaré, entesos? Jo encara no estic a punt. Hola. Què, Oriol, està llesta la mare? No, encara no, en dos minuts. Molt bé. I tu què fas aquí encara? Jo havia d'acabar els deures de geografia. Ah. Per on vas? Ai. Què? Estic bé? Sí, perfecte, per on anem? I on aneu? No ho sé, filla, un lloc que coneix la Red, que últimament té més vida social que un ministre. A un bar, no? Sí, un bar qualsevol. Que hi ha algun acte cultural o... Sí, sí, més o menys. I jo? No puc venir amb vosaltres?